principis del segle XIX, els habitants de Vinallop anaven a missa unes lletgies, una casa al costat de la carretera anant cap a Tortosa. Aquestes misses, però, es van deixar de celebrar fins que temps després, degut a l'augment de la població, es va trobar important construir una al poble, perquè els habitants es tenien que desplaçar fins a Roquetes i a Tortosa per celebrar l'Eucaristia. Així doncs, els veïns de Vinallop van decidir construir la seva església. Aquesta es va acabar de construir a l'any 1853. L'església es va construir en un pas de ganado. És per això que es va posar l'església Divina Pastora. La seva patrona porta uns ells als braços de representació de que pastoral a poc. Els veïns de Vinallop van construir les seves cases al seu voltant. Al capellà li van fer una casa enfront, que es deia la Badia Casa del Capellà. Allí vivia un mossèn, acompanyat d'una dona. Podia ser un familiar o una dona escollida per la pròpia parròquia. Abans el capellà feia missa tots els dies perquè estava poblat. Hi havia uns 300 habitants que vivien aquí. Actualment, el rector de Vinallop, Pasqual, ell celebra missa tots els diumenges. En un total, entre 25 i 30 veïns i veïnes del poble. Celebren festes de Nadal, Setmana Santa, batejos, casaments, enterraments. Poden confessar-se abans que comenci la missa. Després fan la xerradeta tots junts. El mossèn també fa missa a Sant Llàtzer, Tortosa i a Remolins, i viu a la ciutat de Tortosa. Els veïns i veïnes s'encarreguen de netejar-la i sempre està neta i bonica i està totalment reformada.